Dom Sinjo ha fitxat pels Giants amb la seva arma més poderosa, el llançament del miratge de neu. Avui celebren el primer partit de la temporada contra els Yakult Swallows. Som al final de la segona entrada. Els Giants guanyen per una correguda. Hi ha un corredor a la segona i 2 eliminats. Hi ha una substitució. Surt en Maquiara i entra en Dom Sinjo. Guaita, dona, que surt en Dom! Finalment, en Dom surt al monticle per fer el seu debut sensacional com a llançador de relleu. Escoltin la cridòria del públic, senyores i senyors. L'estadi és ple de gom a gom. Els seguidors de tots dos equips salten d'entusiasme. Quina mala sort, ara s'ha d'espatllar. Després de la gran actuació dels dos llançadors obridors, el partit està mal ajustat. Els Giants han decidit fer entrar el jove Dom Sinjo al monticle. Si és capaç d'eliminar el pròxim batedor, el seu equip aconseguirà la primera victòria de la temporada. En canvi, si en Hirosawa, que és a la segona, aconseguís anotar, els Swallows empatrien el partit i aquí podria passar de tot. Ara veiem que en Nakamura va parlar amb el llançador. No pateixi, senyor Yamakura. Me'n recordo perfectament de tots els senyals. Aquest batedor és molt ràpid. Vull que li llanci. Els Giants ja tenien el partit força complicat i han decidit treure en Dom Sinjo. Què deuen fer? Repassar els senyals? Vol dir que no podria continuar llançant amb Maquiara, que l'han hagut de canviar, senyor Egawa? Jo diria que encara podia fer 100 llançaments més. Que encara podia fer 100 llançaments més? Ho deu dir de broma, suposo. Ara, que si el que diu és veritat, si és veritat que en Maquiara encara tenia forces per fer 100 llançaments més, com és que els Giants l'han tret del monticle i s'han arriscat a fer sortir el jove Dom Sinjo, de llançador de relleu? Què creu que busca en fugit amb aquest canvi, senyor Egawa? Això són coses que no les sap ni en Suguru Egawa. Doncs estic convençut que en aquest moment tothom es fa la mateixa pregunta. Sé perfectament el que sent en Fujita en aquesta situació. Perfectament. Perfectament. En Yamakura torna a la seva posició. No sabem de què parlaven, però es reprèn el joc. El llançador, en Dom Sinjo, és un nen que encara va a l'escola i que aquests últims dies ha estat l'objectiu de tots els mitjans de comunicació. El batedor és el conegut Kazushige Nagashima. Aquest duel tan interessant és el que decidirà el desenllaç d'aquest primer partit de la temporada. A veure quin llançament farà. El llançament és molt dolent. El corredor de segona, Hirosawa, s'ha quedat tan parat que no s'ha ni mogut. És increïble. El primer llançament d'en Dom Sinjo ha estat tan dolent que ha anat a espategar a la xarxa. Vinga, Dom, no et posis nerviós. Em fa l'efecte que li ha dit en Yamakura que fes aquest llançament. Per què? Per tranquil·litzar-lo, potser? Exactament. En Dom és un noi molt decidit i que val molt, però hem de tenir present que només té 10 anys. Això és el seu debut al beisbol professional. És el més normal del món que en una situació com aquesta els nervis et traeixen. Escolta, després del partit et convidaré a menjar pastís. Molt bé, però ha de ser un pastís ben gran. No abusis de la confiança. Per la seva edat, el fitxatge d'en Dom Sinjo no té precedents al club dels Giants, un club amb un historial ple d'honor i de glòria. Per tant, deu tenir algun llançament magnífic que segurament no hem vist mai. Tothom vol saber quina deu ser l'arma amagada que té aquest noiet. Doncs aviat se sabrà aquest secret. Els seients de darrere de la xarxa són plens de tècnics d'altres equips, són els que en diem el 007 i estan pendents de tots els moviments que fan Dom. D'aquests tècnics se'n troben a tots els estadis, però quina avaluació en faran avui de l'actuació d'en Dom Sinjo? Aquesta és la incògnita. I ja està a punt per fer el segon llançament. Aquest cop no fallarà. Un nàquel. Què? La pilota ha desaparegut! Ha desaparegut? Ha desaparegut? Què, àrbitre? Strike! És increïble. No hem fet res estimant. Va bé. Gràcies. Què li ha passat, senyor Nagashima, que no l'ha vista passar?
batedor dels Giants acaba de fer un llançament invisible i, esclar, el batedor no l'ha vist. Vinga! Ei, vostè, la d'allà dalt, la xerraire! M'ha dit xerraire? Que em pot fer el favor de baixar-me el micròfon, sisplau? No, sisplau, no facis cap espectacle, Dom! Sembla que en Tom vol dirigir unes paraules al públic. No, jo no m'ho vull perdre! Oh! Bona nit, estimat públic del Tokyo Dome. Aquest llançament miraculós que acabo de fer es diu Miratge de Neu especial del Dome. Ai, Déu meu! Ara sí que m'ha deixat ben parat. Molt bé, Dom, molt bé. Ets el millor i el més maco. El que ets miraculós ets tu, Dom. Ja sabem que d'aquest llançament miraculós en Dom Sinjo en diu el miratge de neu especial del Dom, però el que encara no sé és si realment desapareix o és que m'estic fent vell i em comença a fallar la vista. Què hi diu vostè, senyor Egawa? Estic del tot convençut que la pilota realment desapareix. Aleshores, el miratge de neu especial del Dom també el podríem batejar amb un altre nom. En podríem dir el llançament invisible, perquè realment... El primer llançament d'en Dom Sinjo anava a una velocitat de 100 km per hora, però això al començament, perquè es veu que ha entrat el guant del receptor a una velocitat de 110 km per hora. Això vol dir que el llançament anava més ràpid a l'arribada que al principi. Com és possible, durant la trajectòria guanya velocitat. Mirem-nos la repetició. Observem l'evolució de la pilota. És cert que ha desaparegut. Sí, ha desaparegut mig segon després d'haver-la deixat anar. I ha aparegut damunt del home. Ha trigat exactament un segon. És un miracle, la pilota realment desapareix. Com volen que desaparegui la pilota? Estan carregats d'orgues. No m'ho crec, que desaparegui. Gràcies per la seva atenció, senyores i senyors. Han estat molt amables d'escoltar-me. Gràcies. Escolta, tu, deixa't de comèdies i estigua't pel partit. Vinga, va, fes el favor de continuar llançant. Què li passa? Que té pressa perquè l'elimini, senyor Nagashima? Vinga, llança, que no s'ho creu ningú que la pilota desapareix. Això és el mateix que em va dir el senyor Nakahata el primer cop que li vaig llançar. Oi que sí que ho va dir? I tant que desapareix, jo tampoc m'ho creia. Us penseu que em deixaré enganyar tan fàcilment? És impossible que desaparegui. Ja m'ho explicaràs d'aquí una estona, tot això. Quan t'hagin eliminat ja hagueu perdut. El que passa és que em dec haver marejat una mica. A més, ja sé que ets molt de la conya, tu, Nakahata. Ara veurem si és que s'ha marejat o és que ha desaparegut. En Dom Sinjo es disposa a fer el tercer llançament. Torna a ser un nàcal. Ha desaparegut. Ha tornat a desaparèixer. Què li ha semblat, senyor Nagashima? Encara està convençut que no desapareix i que la pot tocar? Em deu estar fallant la vista. No, la vista no et falla. No has vist passar la pilota perquè ha desaparegut. Tu també dius que desapareix? El beisbol no és màgia, noi, i és impossible fer desaparèixer la pilota. Sembla que en Nagashima encara no vol reconèixer una cosa que és evident, que la pilota realment desapareix, oi, senyor Egawa? Tal com va dir un gran filòsof i que aquí es pot aplicar, dubta de tot el que vegis. El que vull dir amb això és que és un llançament tan magnífic que no el pot fer ningú més. Per això pensem que és increïble. El miratge de neu no el sabrà llançar mai cap altre jugador. Mama, ja té 2 strikes! Ja té 2 strikes, mama! Que tingui 2 strikes no vol dir que hi hagi eliminat el batedor. No s'ha de cantar mai victòria abans d'hora. Fins que no hagi eliminat el batedor no haurà guanyat el partit. El públic demana aferrissadament que faci l'últim llançament.
En Dom Sinjo té l'oportunitat d'aconseguir la victòria pels Giants i de salvar el primer partit de la seva carrera. No ho hauria dit mai que aquest partit pogués arribar a aquest extrem i posar-se tan emocionant. Per cert, senyor Gawa, és impossible que la pilota desaparegui. Vostè, que coneix personalment en Dom Sinjo i que coneixia el seu pare, em podria dir quin és el secret d'aquest superllançament? No en tinc ni idea. Creu que podria ser la manera d'agafar la pilota, el secret? No ho sé, no li sabria dir. Vostè ho ha de saber, és la manera d'agafar la pilota, el secret. No ho sé. Sigui el que sigui, ara com a comentarista, només els puc dir una cosa que sembla molt evident, i és que l'equip dels Giants ja tenen una nova estrella. Observin els jugadors dels Swallows, estan esgarrifats després del que han vist. De fet, és comprensible. Ha de ser frustrant que un nen de 10 anys t'hagi de passar la mà per la cara, però, senyors, el beisbol és així. En Kazushige Nagashima està en una situació molt forçada. El compte és d'una bola i 2 strikes. Si vol evitar la derrota del seu equip, com a mínim ha de connectar un hit perquè el corredor que hi ha a la segona base, en Hirosawa, pugui anotar i empatar el partit. Ordre! En Dom ha agafat el corredor per sorpresa, però ha estat safe. Els Swallows han estat a punt de perdre el partit en aquesta jugada. Ara ja entenc per què l'entrenador, en Fujita, ha canviat en Makiara, que estava llançant molt bé. L'ha canviat per desconcertar els adversaris, per agafar-los desprevinguts. Tant se val que sigui boxa com beisbol. Això funciona amb tots els esports de competició. Per aquesta raó, en Fujita ha fet sortir en Dom al monticle, perquè els Swallows s'adonessin que els Giants de bons llançadors els en sobren. També ho ha fet perquè els agafessin respecte, per poder afrontar tota la temporada amb un avantatge psicològic sobre els seus rivals. Però per tal d'aconseguir això ha hagut de fer un sacrifici, que és no donar l'honor a en Makiara de poder llançar el primer partit de la temporada sencer i guanyar-lo. Això és el que fa que en Fujita sigui tan especial. Sap que la temporada és molt llarga i sempre ho té en compte des del primer partit. Aquest podria ser l'últim llançament d'en Dom Sinjo. Au, vinga, que és l'últim llançament. L'entrenador dels Swallows, en Sekine, acaba de demanar temps i es dirigeix cap al batedor. Creu que és possible que vulgui fer entrar un batedor emergent en lloc d'en Nagashima? Jo diria que no farà cap canvi tal com estan les coses. Aleshores no entenc per què ha hagut de demanar temps. Voldria donar un cop d'ull a aquesta pilota que incomprensiblement sembla que desapareix. La pilota vol veure? Sí, no ens n'acabem de refiar. Podria ser que estigués trucada o que li haguessin fet alguna cosa. És increïble. En Sekine acaba de dir a l'àrbitre que vol examinar la pilota. Ja se la pot mirar tota l'estona que vulgui. Au, tingui la pilota. Els 3 entrenadors dels Swallows estan examinant la pilota. La veritat és que trucar la pilota va contra les regles, però no creiem que sigui el cas. Ei, però què us heu pensat, que el llançament del miratge de neu és un frau o què? Oh, vinga, no feu tanta comèdia. Va, volen acabar d'una vegada, però què s'han pensat aquesta gent? Que sóc un trampós o què? Veiem que en Dom Sinjo està començant a perdre els nervis. Bé, tal com molts de vostès deuen recordar, el seu pare, en Yumeto Sinjo, va fer un partit perfecte de 81 llançaments l'estiu d'ara fa 9 anys. Un rècord que no havia aconseguit mai ningú i que serà molt difícil de tornar a igualar. I diem igualar perquè és un rècord insuperable. Precisament el dia que va establir aquell rècord també era el dia del seu debut. Testimonis del debut del seu fill, en Dom Sinjo. Ara mateix, per això, el que ens té pendents en aquest primer partit de la temporada que enfronta els Giants i els Swallows és saber si en Dom Sinjo serà capaç d'aconseguir la victòria pel seu equip. Jo ho veig força malament. Ospa, quina mà de gent que hi ha. I tothom ha vingut per veure'm llançar a mi. I estic fent de llançador el primer partit de la temporada, que pot ser decisiu per guanyar el títol. Només guanyem d'una correguda, i hi ha 2 eliminats. 2 eliminats amb un corredor a segona. Només n'haig d'eliminar un altre i haurem guanyat. La veritat és que és com un somni. Fa 4 dies, en Kazushige Nagashima era com un somni per mi, i ara jugo contra ell. Jo llenço i ell és el batedor. Vols dir que pots guanyar el partit de beisbol?
Els 3 entrenadors dels Swallows continuen examinant la pilota. Però què fan tanta estona? Em fa tot l'efecte que el que busquen aquests és una altra cosa. Què? El que volen és posar nerviós en Dom. Ara en Fujita també es dirigeix cap al home. Volen dir que no triguen massa? Perdoni. Ja estem. Tingui la pilota és reglamentària. Però, de totes maneres, Nagashima demana els que la canviïn per si de cas. En Sekine ja se'n torna cap a la banqueta i sembla que al final ha resultat que no passava res amb la pilota. Compte, Dom, que ve la pilota! En Dom ha agafat la pilota d'una manera molt còmica i ha provocat les rialles de tot el públic que avui hi ha a l'estadi. Ara no és el moment més adient per riure i per fer brometes. L'últim llançament! L'últim llançament! El partit torna a estar viu i el públic del Tokyo Dome no para de cridar. Guanyaré. Haig de guanyar, haig de guanyar. Ja! És un altre llançament dolent. Corre, Hirosawa! Al final, amb el numeret de la pilota, han fet que es posés nerviós. En Hirosawa ha pogut arribar a la tercera base. No sabem què li ha passat, en Dom. Una possibilitat és que la pilota li hagi relliscat. Sí, jo diria que és el més probable. Ara veiem que es toca l'espatlla. També pot ser que s'hagi fet mal. Aquest Sekine ens l'ha ben jugada. Al final el pobre Dom ha caigut a la seva trampa. Vol dir? Dom! No passa res, estic bé, estic molt bé. Ospa, em penso que tinc una mica de rampa a l'espatlla. Si en Dom hagués pogut continuar llançant sense parar tal com estava llançant el miratge de neu, estic convençut que el partit ja s'hauria acabat i l'hauríem guanyat sense cap problema. Però la interrupció ha sigut massa llarga i ha començat a pensar en coses que no li convenen. Exacte. Tots els llançadors se senten pressionats quan veuen que tenen la victòria tan a prop. Els comencen a passar massa coses pel cap i això no és bo, tant si són professionals com si són simples aficionats. I aquesta situació encara és més complicada. En Dom és un nen de 10 anys que està fent el debut en un estadi que està ple de gom a gom. Si ha pres consciència de la victòria durant la interrupció, ho tenim molt malament. Ens capgiraran el marcador. És un altre llançament dolent. Torna! Que just que ha anat, senyors. El receptor gairebé se li escapa. Déu meu, si no l'hagués agafat, en Hirosawa hauria notat i empatat el partit. A part de la pressió que comporta el propi partit i de la tensió dels muscles de l'espatlla, ara en Dom ha d'anar amb peus de plom, de no fer més llançaments dolents. Això és precisament el que buscava en Sekine amb aquesta interrupció. Què vol dir? Que ha aturat el partit per posar nerviós en Dom Shinjo? Sí, el senyor Sekine sempre té la rialla a la cara, però aquest any el veig amb moltes ganes de guanyar la Lliga. Estic convençut que farà el que sigui i que és capaç d'això i de més per guanyar tants partits com pugui. Si faig un altre llançament dolent i l'Hirosawa pot anotar, ens empataran el partit. I serà com tornar a començar. Com és que de cop i volta ara em fa mal l'espatlla? Què li sembla, senyor Fujita? El canviem per en Katori? No, en Dom ha d'aprendre què és ser un professional. Aquest partit el deixarem a les seves mans. Ei, Dom, què et passa? Vinga, va, tranquil·litza't. Què, que ja no tens ganes de menjar pastís? I tant, que en tinc No cal que t'ho prenguis tant a la valenta. Has de riure una mica. Tens pessigolles? Molt bé, així. Continua rient. Això sí que és increïble. En Nakata i en Dom Shinjo estan jugant damunt del monticle. Ja estàs més bé? Sí. Així m'agrada. Ara ja t'ha tornat el somriure a la cara. No calia que em fes pessigolles amb la seva cara per riure qualsevol, senyor Nakata. Què li sembla? Ei, Dom, després de menjar pastís podem cantar amb el karaoke. Segur que ho farem. Va, som-hi! White de papa, fixa't bé com l'acabo aquest partit. Va per tu. 3 boles, 2 strikes, 2 eliminats. Serà capaç de donar la victòria als Giants en Dom Shinjo amb aquest llançament? Mama, en Dom està amb 3 boles i 2 strikes i està a punt de llançar.
Estimat, ajuda el teu fill en aquest moment tan difícil. Sóc un jugador professional. No em pot eliminar una criatura de 10 anys.